Hola, benvinguts. Afortunats els que escolteu el vídeo avui, molt important. Avui fem un pas més amb les emocions, amb la gestió de les emocions i anem directament a fer aquest canvi, a transmutar-les. Recordeu, al vídeo anterior parlàvem d'acceptar, primer pas, segon pas, prendre consciència i l'últim pas és definitivament canviar. Anem a canviar-les, doncs. Tingueu present una cosa molt important. Les emocions es connecten directament amb el pensament, la ment, amb la corporalitat i amb les paraules. Per tant, treballis des d'on treballis, aconseguiràs canviar l'emoció, d'acord? Per exemple, treballem des de la ment, des del pensament. Si estàs amb una emoció angoixant, de por, de tristesa, que vulguis canviar, et poses còmode, ja utilitzes també de pas el cos. Corporalitat, et relaxes, respires, imatge mental, visualitzes una situació que et doni pau, que et doni tranquil·litat, que et doni alegria. Depèn d'allà on vulguis anar, depèn del canvi que vulguis fer. Si aconsegueixes això, immediatament la connexió és directa, l'emoció es calma. Utilitza un altre aspecte, com hem dit, les paraules. Estigues atent a les paraules que et dius. Canvia aquestes paraules. Quin desastre. Quina oportunitat. Què em puc treure d'això? Que difícil que està la situació. Tinc oportunitats. Miraré què puc fer. Com ho puc fer d'una altra manera. Parla't diferent. És meravellós el canvi. Finalment, el que dèiem de la corporalitat. Hi ha altres aspectes que pots utilitzar. Per exemple, postures. Fixa't, normalment quan estem, una postura de tristesa, estem tancats amb nosaltres mateixos, encongits, fes una postura oberta, una postura de poder, la postura arrelada a terra, oberta. Barbet amunt, és impossible tenir un pensament de tristor si estàs mirant amunt, estàs mirant al cel. De moment fins aquí, t'he donat bastantes pistes, Practica i ja em diràs. Fins una altra. Gràcies.